Sí, hi ha diversos noms que sonen. Un d'ells és el de Josep Roeder, regidor de Palafolls, que ja fa un dia es va postular. Un altre és el de Miquel Iceta, que ha intervingut en aquest Consell Nacional i que ha estat fortament aplaudit després de dir hem d'estar junts i amb mi podeu comptar pel que calgui. Unes paraules que alguns han interpretat com una postulació del secretari de la Mesa del Parlament, i els crítics també s'estarien plantejant presentar un candidat. Sona Joan Ignasi Elena, el líder del Corrent Avancem. De moment, i sigui com sigui, una gestora presidida per l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, es farà càrrec del partit almenys fins al pròxim Congrés Extraordinari, que probablement es farà el cap de setmana del 19 i 20 de juliol i que haurà de triar un nou líder del partit. L'elecció estarà oberta a tota la militància. El nou líder, segons ha reconegut el ja exprimer secretari del PSC, Pere Navarro, rebrà un partit dividit per al procés sobiranista. Ha estat mitja hora de discurs en què Pere Navarro ha reconegut haver viscut moments molt complicats arran de la irrupció del debat sobiranista. En aquest procés, el PSC pateix més que cap altre. Perquè, com bé va dir el nostre company Miquel Iceta, el PSC va ser dissenyat per no haver de triar entre el pare i la mare, entre Catalunya i Espanya. L'exlíder del PSC ha defensat el seu model federalista i ha dit que la fractura del grup parlamentari va afectar negativament la seva gestió. El PSC deixava d'estar unit en la diversitat per esdevenir un partit dividit. Els matisos havien superat el projecte. I així s'ha visualitzat el Consell Nacional d'avui. Els diputats crítics podien assistir-hi amb veu i sense vot, però no han vingut, al·legant que no han estat convidats. Navarro ha demanat un PSC fort i plural, un nou projecte que no estarà encapçalat per l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon. La decisió que he pres és no fer el pas al capdavant. Vull centrar-me en l'alcaldia de Santa Coloma. És impossible materialment poder portar endavant l'alcaldia, la primera secretaria i el paper com a parlamentària. El partit ha ovacionat el que fins ara era el seu líder. Navarro, emocionat, ha assegurat que ara passarà a ser un militant més.